està? Sí? Serà que no. Molt bé. Em dius que el nostre amor... No podem tenir un fill ara. Vale, doncs a una clínica ho tenir ja està. Tu vols tenir? No, però això és el que diguis tu, vull dir que la teva decisió. Vull dir que no sé si el vull, però estic segur que no el vull. O sigui, m'estàs dient que no vols tenir un fill amb mi. Sí, si tu també vols. Em dius que el nostre amor... La vull parir. Vull que surti d'aquí. No et preocupis, Vir. Vull sentir com baixa, com apreta, com apreto, com respira, com respiro. I me la vull treure així i posar-me-la aquí així. Em dius que el nostre amor no sap trobar la vida. Perquè ara sí ho entenc. O sigui, la cosa és que jo no expresso el que em passa. Ara, quan expresso el que em passa, no serà el que expresso. Això és el que estàs dient, no? És que s'ho ha dit tot ell, Lluís. Bé, són discutir, però... és normal que els parelles discuteixin. Ole. Vull dir que no t'espantis. Al contrari, no et fies mai de la gent que no es discuteix. Si jo també discutirem. Però ens perdonarem i estarà tot bé. Perquè ens estimem. Ens estimarem, vull dir que no ens estimem, però ens estimarem.